Oigan. Avui no ens podem queixar de tot el que tenim sobre la taula, i el que no sabem és el que té sobre la taula en Javier Domínguez en relació amb els Oigan, amb aquests comentaris que apareixen a notícies, a vídeos, a esdeveniments que passen a internet. Nois, què? Entrem al territori de Yahoo Respuestas. Ai, mare meva. És aquí on queden gairebé tots els Oigan, ho sabíeu, això? Escolta, a mi no hi ha cap problema, no m'han arreglat mai res. No, Yahoo Respuestas, que surt el primer del que quan busques qualsevol cosa et surt Yahoo Respuestas. Mai t'arreglen res. Tranquil, tranquil que... Tranquil, que avui tampoc arreglarem. Però tots els Oigan... Quedo més tranquil, sí. Els Oigan del planeta queden allà per resoldre els seus dubtes. Però és la seva àgora. Ells queden allà i tenen dubtes de tot tipus, com per exemple el d'avui. Atenció, eh? Atenció, llegeixo. Ja no puc, eh? Tranquil, tranquil, tranquil. Respira, respira. Tranquil. Oigan! No comencem, Víctor, eh? Per favor. Víctor, eh? Nois, és molt seriós el que... És un tema mèdic, eh? No pot. No pots. És un senyor que diu: me duele y me arde el ano al ir al baño. Ep! Pregunta, eh? Potser no aixeca la... Potser no s'hi posa l'arandela. Potser s'asseu una estufa. És el que jo he pensat. És una pregunta. Per tant, és: me duele y me arde el ano al ir al baño? Perquè té interrogació al final. Ni ell mateix sap què li passa al cul. No, és així. Però això passa, eh? De vegades, quan estàs molt malament, ja no saps què et fa mal. No saps ja per on petar. No. I aquest senyor ara pregunta per preguntar. Doncs mira, el millor lloc per on petar és aquell. Ja dit, eh? Bé, aquest senyor fa la pregunta... És que t'has de bufar a l'otorrino, eh? No, vostè tranquil, a l'otorrino no hi ha de fer res allà baix. No. Has d'estar molt embussat perquè l'otorrino vagi per allà baix, eh? Igual que jo. És que no oigo. Pues mira, voy a bajar un poco, a ver. No, fa la pregunta, però amb una pregunta no n'hi ha prou. Ha d'escriure una mica... No, tranquils, no hi ha res catològic, eh? No. Ell diu, clar, aclareix, després diu: no me sientan bombitas o algo parecido, pero me duele horrible. Me da miedo ir al doctor. Molt malament has d'estar per dir me da miedo ir al doctor, eh? Sí, perquè aquest senyor m'extirparà el cul, eh? Sí, mira, hay que cortar por aquí. El primer en respondre, el primer Oigan en respondre, és un senyor que es diu Nani i li diu: ai, seguro eres estreñido. Unos jugos mexicanos me curaron, sí, y ahora puedo comer normal, aparte que las inflamaicones desaparecen al arreglar tu sistema digestivo. Segurament és metge. Recordem que en Jair no té cap problema intel·lectual ara mateix, sinó que està llegint textualment el que diuen els Oigan. Jo el que no faré mai és treure de context paraules mal posades. No, que hi ha aquí, eh? Si ells ho han escrit així, així passarà a la posteritat. La Maria Elisa li respon: creo que son parásitos. Pone hojas de ruda debajo de tu almohada. Important, hojas de ruda, eh? Què deu ser? És allò que fan en alguns països, sí, no? per arreglar els polítics. Jo en tengo la hoja de ruda. Conserva. De Afganistan. Ah, sí, home, sí. I del conflicte d'Israel i Palestina. Són també hi ha una hoja de ruda. Seguir, els punts que s'han de seguir per acabar un conflicte. Doncs mira. Bé, doncs hojas home, de ruda. Home, senyor té un conflicte allà baix, eh? Home, allà, perquè si le duele y le arde, allà hi ha una guerra. Atenció a un altre senyor que contesta en majúscules, que es diu El Inge, segurament d'ingeniero, perquè és un tio amb estudis, perquè diu: lo más aconsejable es que vayas con el doctor, pues te puede dar un cáncer de colon. Suerte. Si te l'ha de donar el doctor, no hi vagis. No, escolta'm. No, el doctor te'l pot donar, eh? Tenga. Sobretot suerte. I ara és quan entra un tio que es fa dir James Bond, però amb la cara de James Bond, molt i bé. Diu... Deu ser ell. Sí, segurament. I a més, per la manera que t'he d'escriure, segurament sigui en Pierce Brosnan, eh? Diu: ve de inmediato al médico y nada de homosexualeses. Sigue mi consejo. Veieu com és James Bond? És que sigui homosexual. Sí, no, clar. I li recomana abstinència. Abstinència. Fins que no ho vegi un professional. Abstinència. Un altre consell, aquest cop de l'Adrián J, que diu: loco, tienes hemorroides, se te va a hacer una trombosis. Oi. Són una mina, aquesta gent. No n'encerten ni una. Segurament no han acabat els estudis de medicina, eh? Però acabarem amb l'opinió sensata d'algú que es fa dir Nicole Bot, sí, que deu ser metge o un robot metge, d'aquests que entra automàticament. Perquè de vegades surt, no? La resposta, la millor resposta, sí, és esta, no? En aquest cas no és la que llegiré, ah, no, ara, però llàstima. És d'algú que ha entrat a dirimir. Algú ha donat una opinió científica perquè veieu quins
terme es fa servir? Sort d'ell. Come más liviano, pero nada de sexo anal. Te puede desgarrar el orto. Ai, ai, ai. Al tacto, eh? Els Oigan avui han anat molt forts. Molt forts, molt forts. Bé, l'autor ha resolt tots els seus problemes. Home, sí. Després de 30 respostes, i acaba dient, agradezco sus respuestas, me siento mejor, tal vez fue una rajadita. Creo. Suerte a todos. No, suerte a ti. Sobretot a tu, eh? I la propera vegada, escolta, vés al metge, de veritat, eh? Sí. Gràcies, Gil. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.